un buit a nivell de la música de cantautors. Hi ha molt poques alternatives que promocionin aquest tipus de música i, per tant, pensem que estem fent una bona funció de cara al món musical de la música de cantautors. El cantautor Joan Gómez, el sobrino del Diablo, va guanyar el primer premi amb la proposta més elèctrica de la nit. Aquest músic d'Horta, que ja havia participat en les quatre edicions anteriors sota projectes artístics diferents, l'any passat s'havia presentat conjuntament amb Daniel Rodríguez, es defineix com un músic que intenta compatibilitzar tradicions musicals diverses. El que m'agrada és que cada cop hi ha més varietat. Això s'ha notat bastant. I, sobretot, i crec que això m'ha afavorit a mi, s'ha obert estilísticament les portes a gèneres que no són exactament el del cantautor tradicional de tres acords i lletra poètica i de connotacions poètiques o bé socials, sinó que s'ha obert la porta a altres estils més, diguem, de frontera. Y seamos muy solidarios, que eso está muy bien. Invirtiendo en tu conciencia con una ONG. Conéctate a los móviles, conéctate al café, engánchate a las series, engánchate a la red, compra en continente.